Pilota a la banda per al conjunt local, pel club de futbol Mollet. A la pressió Albert Genís, que bé ho ha fet el cap i com li ha tret la bola. Toca en curt per Otagné, la passada en profunditat llarguíssima per Joel Casado. I pot arribar Joel! Gol, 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 s'estrena com a unionista Joel Casado. Gran passada en profunditat d'Otagné després d'un robatori magnífic de pilota d'Albert Genís per fer en el minut 37 el Mollet 1, Unió Esportiva Figueres 1. Albert Genís tocant en curt per Uriel Brugnoni que orienta la pilota i intenta buscar la jugada prolongada cap a dalt, roba bé el Mollet. Compte la contra, és molt perillosa del Mollet del Vallès, pot marcar el segon al conjunt local, Ferretti! Quines mans increïbles del porter argentí, que un dia més apareix per ser important a la porteria unionista i treure unes mans impossibles per evitar un gol claríssim del Mollet. Nacho Ferretti al rescat. La 20 vara per Albert Genís, veurem què farà Albert. Tocant en curt al mig del camp per Otagné, la passada en profunditat és molt bona. Compte que rep bé Ferron! Gol, fora de joc de Xavi Ferron. Quina llàstima, era molt just, ara ho veurem a la repetició, fixin-se vostès com Otagné aixeca el cap i Xavi Ferron, que sembla que entra en línia, Quan Ot fa la passada sembla que Xavi Ferron està en línia i diríem que el gol està anul·lat pels pèls, Ens ha semblat des de la nostra posició que està en línia Xavi Ferron, quina gran definició del bo de Ferron amb cama esquerra finalment, però el gol no ha sigut vàlid, així que tocarà seguir remant. Posa la pilota en joc Albert Genís, trobant en curta Miguel Rodríguez, que combina amb el bo d'Otagné. Una passada bona, superant la divisió del mig del camp per Xavi Ferron, que orienta bé aquesta passada per Sica. Compte Sica, el regat és bo, amb Nil Banega, que se la pot jugar, no ho veu clar. Nil combina amb Zou, veurem què farà Zou, el xut, para el porter del Mollet, està arribant la Unió, vinga nanos, va que es pot, ànims. Rep Otagné, veurem què farà Ot, que aixeca el cap, veu molt ben desmarcat a Sica, sempre enganxat a la banda, Sica, que està fent un partidàs. Quin bon regat de Sica, el centre és molt bo, el remat de Xavi Ferron al pal. I la pilota acaba sortint fora. Quina llàstima, quina gran ocasió en aquest inici de la segona part, que bé ho ha fet a Sane Diao Sica. Fixin-se vostès com se'n va del seu marcador amb un regat hàbil i amb la cama esquerra posa un centre perfecte perquè Ferron arribi amb la punta de la bota, la pilota toqui el pal, reboti no el porter i se'n vagi directament fora. Quina llàstima, ocasió claríssima de la Unió, i hem de seguir, no ens queda una altra. Va, nois, amb il·lusió, som-hi, amb ganes. Atenció, ara la pilota per Otagné, avança metre Ot, veu molt ben desmarcat a Sica, compte Sica, que bé ho ha fet Sica, quin bon regat de Sica, quin partidàs de Sica, el xut, fora! Quina llàstima, que bé Sica. Ara la té la Unió Esportiva Figueres, jugant la passada de Xavi Ferron. Compte que falla el defensa, es pot quedar sol, Sica, pot ser el gol de Sica. Sica que fa un regat perfecte, troba molt bé Àlex Pérez, la treu el defensa. Quan ja estava el porter batut, aquí veiem perfectament com a Sant Diao Sica fa un gran retall. El més fàcil hagués sigut xutar, veu molt ben desmarcat el bo d'Àlex Pérez, que té temps de controlar, que s'ho mira, intenta buscar el millor angle de xut i malauradament pels nostres interessos amb cama esquerra defineix a baix, però es troba amb la cama del defensa del Mollet. Vinga, va, nois, hem de seguir. La té la Unió en banda dreta, veurem què farà l'equip dirigit per Raúl Agné. El centre és molt bo, rep amb el pit Xavi Ferron, els núvols, el remat de Xavi se'n va per sobre el travesser del porter. La pilota a la banda per a Sant Diao Sica, vinga Sica, som-hi, Sica que encara el defensa, troba Xavi Ferron que se'n va cap endavant, paret amb Sica veu ben desmarcat a Miguel Rodríguez, que no té la marca sobre Miguel, bloca el porter del Mollet. Ara la pilota a la banda esquerra per al club de futbol Mollet, supera bé el nostre defensor, la centrada és boníssima, Ferretti a baix seguríssim, la pilota ara llarga buscant Àlex Pérez, bona combinació d'Àlex Pérez amb Xavi Ferron, el xut se'n va per sobre del travesser del porter del Mollet.
Rebrà Sica a la banda, Sica que la treballa, continua Sica que se'n va al defensor, que bé ho ha fet Sica, fins la cuina, Sica supera el segon, la bimba li cau a Àlex Pérez, fora! La Teo Tacné aixeca el capot, veu molt ben desmarcat de Santi, no hi ha fora de joc, vinga Santi, veurem que s'inventa l'argentí, la té Santi, altra vegada però Tacné, Solot es creua el defensa del Mollet i la pilota en el xut final de Miguel se'n va fora. Quina llàstima, ocasió clara de la Unió. Doncs sacarà de banda el club de futbol Mollet, jugada d'estratègia del conjunt local, Ferretti! Seguríssim Nacho blocant aquesta pilota perillosíssima. La pilota en banda dreta serà una de les últimes, compta amb el Mollet, la té el dorsal 11, veurem què farà, el xut rebota en Albert Genís, en segona instància, Ferretti! Es llança al seu costat esquerre Ferretti i bloca una pilota perillosíssima per seguir intentant-ho i seguir creient fins al final. Fem ciutat, fem Unió, endavant Figueres!